pensava que havia estat la repressió de l'Estat. Això? No, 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 no. Ha estat la repressió del ketchup. L'he apretat tan fort que m'ha esclatat a la cara i del mateix esglai m'he desmaiat. Oh, perdona. És que estic molt atabalada amb tot això dels morts. Diuen que m'ho invento, saps? Però és que, clar, no hi ha cap informe de l'Estat on posi «Os vamos a moler a palos, firmado Mariano». Jo et crec, Marta. Però potser hagués estat més creïble si ho haguessin dit el primer dia i no tres setmanes després. Era massa arriscat. Si ho haguéssim dit el mateix dia, fins i tot la Pilarín Vallès hagués agafat un rifle per defensar les institucions. Marta, això no t'ho creus ni tu. Bé. Això i que ara ja estem en precampanya electoral. Crec que és millor que sortis a fer un vol i t'airegis una mica els rínxols. Sí, tens raó. Agafaré el tricicle. Som-hi. Hola, Marta. Habrá muertos. Habrá muertos, Marta. Seguiréis en España para siempre. Y siempre. Y siempre. Son las bromas cuando no te las hacen a ti. Mira que son ingenuos. Solo porque les mandamos a 10.000 picoletos al grito de a por ellos. Se nos fue la mano el 1 de octubre. Los sindicatos policiales colgaron fotos amenazantes en Twitter. E hicimos la vista gorda con los ultras. Y ya creen que somos violentos. ¡Cobardes! ¡Huye! ¡Huye a Bruselas! Marta? Per què has tancat amb clau, Marta? Magnífic. Ara se'n farà malbé el Frankfurt. Bé, tant li fa.